t'haig de dir una cosa. No m'agraden les santes, ni les processons, ni res de tot això. Doncs si no t'agraden, no tens per què anar-hi. No és cap obligació. És que visc al centre de Mataró. Va, vine. T'agrada estar informat del que passa a Mataró i comarca? A metamorfosearse. Doncs aquest no és el teu programa. Ya don Ronaldo es bien poco sorte. Cansalada Viada, un programa d'humor que només entendran els capgrossos. Ni Corte Inglés, ni Can Fàbregas, res. Cansalada Viada els dissabtes a partir de les 5 de la tarda a Mataró Ràdio. Que cutres que sou, no?